El decret de batllia de l'Ajuntament de Pollença pel qual s'ordena la paralització de les obres es reconeix que la llicència concedida a l'empresa propietària de l'hotel Formentor no inclou en cap cas la demolició integral de l'hotel, tal com han denunciat reiteradament el grup municipal de Junts Avançam i també el grup balear d'ornitologia i que el mateix decret es reconeix. Fins que no hi havia els informes sectorials, en aquest cas de turisme, que era preceptiu i vinculant, nosaltres no podríem donar la llicència. Aquesta llicència sortirà sense cap problema, per tant la demolició no tindrà efectes pràctics. La propietat de l'hotel, els promotors han fet tot el que li han dit els servicis tècnics que havien de presentar i lògicament la llicència és correcta o serà correcta, per tant el que creiem és que no hi ha d'haver un perjudici. Junts Avançam i el GOP han manifestat la seva satisfacció per la paralització de les obres, tot i que el grup ecologista assenyala que, fins i tot, la reforma inicial plantejada no s'ajusta al Pla General de Pollença i per aquest motiu demanen que revisin totes les llicències concedides fins ara. Fa mesos i mesos que tothom veia que s'estava esbutjant l'hotel Formentor. De fet, nosaltres ho vam anar advertint i a pesar que tothom sabia que ajut tenir llicència per reformar i per ampliar l'hotel, el que feien era esbutjar i llavors començar a reconstruir l'hotel de Bellnou. Ara esperem que a partir d'ara s'apliqui la llei així com toqui, si s'ha d'obrir un expedient, s'ha d'obrir un expedient, si s'ha de sancionar, s'ha de sancionar, i sobretot l'important és que si s'han d'aturar les obres no han de permetre que s'allestin. La paralització de les obres de l'hotel es farà efectiva una vegada el decret de batllia notifiqui a l'empresa propietària de l'immoble.